La Societat Musical d'Alboraya celebra la seva festa presentant a la Musa de la Música 2006, rebent als nous membres i homenatjant als veterans. La millor manera per a tancar els actes del centenari i de retre homenatge a la seva patrona, Santa Cecília. Enric, dia important, celebreu la festa de la vostra patrona. Com és este acte que anem a viure esta vesprada així, a Alboraya? Bueno, pues este acte, realment l'acte has començat fa 2 hores, perquè duem 2 hores pegant voltes per el poble, replegant a tots els educandos que han entrat a les agrupacions i res, pues ara ja venim així a celebrar pues, el nomenament de la nostra musa nova d'este any. Farem una imposició de les insígnies de la societat als alumnes que acaben d'entrar i pues, també tenim l'atorgació d'insígnies de la societat als músics que complixen 25 anys com a músics en actiu i l'entrega d'una distinció també als socis que complixen els 50 anys. És un acte pues, sí que és públic, realment és obert per a tot el món, està convidat i de fet, com podeu veure, és un acte que és molt popular. Solem tindre una assistència molt bona. Vivi, com estàs vivint este dia per a tu tan especial de ser anomenada Musa 2006 al teu poble? Pues es un honor ser la musa de la música de este año, además porque es el centenario de la sociedad musical y pues es un honor y mucha ilusión porque representar lo que es a la sociedad musical y a todos mis compañeros que tocan en la banda como yo. ¿Feia temps que esperaves un día como este? Hombre, es que eso no lo esperas, porque te llega de sorpresa, porque la anterior musa ha sido muy amiga mía también y entonces al final pues una cosa lleva a la otra y pertenezco a la banda desde hace 4 años y bueno, yo entré a la banda un día como hoy, que entran muchos, de hecho mi padre entra hoy en la banda también y exacto, desde hace 4 años. Estic amb un jove que és un nou membre de la banda d'Alboraya i que casualment també és el pare de la Musa 2006. Juanjo, què fa més il·lusió? Entrar a la banda d'Alboraya o ser pare de la Musa? Pues, com diria una folclòrica, tengo el corazón partido. Me fa molta il·lusió lo de la meva filla i lògicament em fa moltíssima il·lusió haver entrat en la banda. Però és una manera també, jo que no soc d'ací del poble d'Alboraya, d'integrar-me dins del poble i sobretot el poder gaudir d'una afició que jo he tingut des de xiquet i que no podia fer-ho per convivir amb València era prou més complicat. Eva és una de les nous membres d'esta banda d'Alboraya, que a més farà anys 14 el dia de Santa Cecília, que és el dimecres que ve. Bueno, Eva, com estàs en este primer dia teu com a membre de la banda? Pues primer estava molt nerviosa perquè, claro, venen tots a replegar-te, però després ja me fica més tranquil·la. Te feia molta il·lusió? Sí, molta, perquè eixir a la banda del poble és molt important i damunt tinc un munt d'amics i estic des de fa uns 6 anys per ahí i, claro, molt contenta. Lo més important d'una festa musical és que s'incorpore gent nova. Si això té que ser molt fàcil, no?